dos anys a festes de lligallo, doncs hi ha un dia que el dediquem especialment a la gent gran. Comencem, bueno, fem normalment una missa, fem un homenatge també a la persona més gran. Enguany ha sigut la senyora Josefa Cardona Príncep, una dona de 90 anys, i doncs bé, avui ha sigut homenatjada, hem anat allí amb la batucada, dels lligallos, les pubilles i bé, autoritats. Se li ha fet entrega d'una placa i també d'un ram de flors, i bueno, doncs hem estat tots a fer xerrar amb ella, una dona molt templada. Fem un dia especial aquí a les festes de Sant Joan dels Lligallos i llavors ho fem per Sant Jaume a Camarles, que també venim aquí al bar, aquí al restaurant d'aquí de Pla de Roca. Bueno, doncs allí estem fent cada 3 dies, fem gimnàsia per als socios, després hi ha unes classes d'ordenadors, hi ha un equip de birles que juguen, i bueno, després hi ha xarles allí. Home, això ja ha canviat, sí, perquè a més tenim socios que són de la Cava, són de l'Aldea, són d'Amposta, són de l'Amella, n'hi ha de tot, som 780 i pico de socios, som en total, quasi por ahí, està això. Home, el poble pues, ha canviat molt perquè, clar, cada vegada pues, la gent se participa més en coses que abans no era això. Entens? Com vull dir, bueno, bé, està bé. El poble pues, ha canviat molt en tot el que hi ha. O sigui, és molt interessant. A més, clar, llavors entren en caldes que també són joves i duen molta cosa, m'entens? Com vull dir, mos ajudem bastant perquè nosaltres estem a unes dependències que és de l'Ajuntament i ells mos ajuden bastant en això. Sempre el dia dels jubilats venint aquí al Pla d'en Roca i doncs, fem una menjada conjunta on hi ha també doncs, un intercanvi d'experiències i bueno, doncs, passem un bon ratet junts. Home, sí, i tant, una que ha canviat molt físicament, no?, el que seria a nivell del poble. Ha canviat molt, i a nivell de la festa pues, també, perquè nosaltres pues, anys per anys hem intentat d'anar innovant, d'anar fent cosetes noves, i doncs bé, pues, sí, ha canviat bastant en tots els sentits.